Aquest espai de més de 580 metres quadrats serà un nou equipament cultural pel barri de Sarrià. Es tracta del dipòsit del rei Martí, conegut amb aquest nom perquè es troba als terrenys on vivia el monarca. Hi ha documents del 1361 que ja parlen de l'existència d'aquest dipòsit. Els més recents, però, són unes escriptures que daten del 1876 i que el vinculen al fuster Salvador Homs i Roca. La idea és reconvertir l'antic dipòsit d'aigua en un equipament d'ús ciutadà i per fer-ho s'obrirà un accés pel carrer Bellesguard. I l'equipament que hi ha baix, com que és molt singular, el que ens plantegem és que sigui també per experiències singulars. És a dir, no volem sacrificar, en aquest cas, la magnífica arquitectura d'aquesta sala hipòstila en pro d'un ús concret i determinat, sinó que pensem més aviat al revés, és a dir, la necessitat d'adaptar els usos a aquesta arquitectura. El terreny on s'instal·larà l'entrada es convertirà en un jardí municipal. Amb aquests ja són quatre els equipaments culturals que ha guanyat el districte en els últims anys. El centre cívic Pere Pruna, adquirit recentment per l'Ajuntament, els jardins Muñoz Ramonet i la biblioteca Joan Maragall en són la resta. Aquest ha estat un mandat en el qual en el barri de Sant Gervasi l'aposta decidida del govern municipal ha estat pel món de la cultura i per la cultura, cosa que ens satisfà enormement. Amb un cost global d'1,7 milions d'euros, les obres del nou equipament començaran el mes de març i es preveu que acabin el desembre del 2015.